El salari mitjà als grans municipis del Vallès Occidental és de 31.415 euros l'any, un 7,2% més que el conjunt de Catalunya. Un increment del 4% respecte al 2021, tot i que la capacitat adquisitiva va caure a causa de la pujada de la inflació. Aquesta és una de les principals conclusions que s'extreu de la nova edició de l'informe anual de l'Observatori del Consell Comarcal, que analitza les remuneracions de les persones assalariades als 5 grans municipis del Vallès Occidental, com Terrassa, Sabadell, Cerdanyola, Rubí i Sant Cugat. Tenint en compte l'evolució dels preus durant el 2022 amb una pujada anual del 7,6% a la província de Barcelona, la variació real respecte a l'any anterior va ser de menys 3,3%, una pèrdua adquisitiva real dels salaris. A la comarca, els sous dels segments d'assalariats que més guanyen multiplica per 4,6 els dels que guanyen menys. Les diferències entre ambdós grups són més àmplies a Sant Cugat del Vallès que a la resta de municipis. A Terrassa, Sabadell, Cerdanyola i Rubí, tot i tenir salaris més baixos, presenten una estructura salarial més equilibrada. La bretxa salarial entre homes i dones se situa en el 18,8% segons l'informe anual sobre salaris de l'Observatori Comarcal.